ha molt producte que encara està al mar i s'ha de vendre per Nadal. Però el que sí podem dir, perquè por ahí estan dient que no arribaran els joguets per Reis, això és fals. Els joguets arribaran, perquè, almenys els nostres, perquè els últims contenidors arriben sobre el 3 de desembre, però clar, arribaran però amb un mes i mig de retras. I llavors s'han d'enviar al punt de venda, s'han de col·locar, però d'arribar, arribaran. I el consumidor que no es posi nerviós, perquè si va a la botiga que compra habitualment i no hi és, només té que dir que li guardi, que potser el rebrà el 15 de desembre. Però com que els regals es fan entre Nadal i Reis, doncs d'arribar arribarà. Pot ser que a futur treballem amb un model híbrid, és a dir, que hi haurà gent que preferirà anar al showroom real. De fet, nosaltres ho preferim perquè les joguines és una cosa que s'ha de veure, s'ha de tocar, i sempre hi haurà algun client que per alguna raó no vulgui viatjar o no pugui i ho vulgui fer virtual. Jo crec que passarà això, que anirem amb un model híbrid. Ara, a part d'invertir en motllos i en disseny, hem d'invertir en crear sèries, i això et duplica o et triplica o et multiplica per 4 la inversió. Però clar, què estem aconseguint amb això? També un retorn important, perquè tal com et deia, Cray Babies per tercer any consecutiu serà la joguina més venuda a Espanya, però probablement la número 2, clar, ara estic fent previsions, sigui Bipets, que també és una creació nostra i que també té una sèrie d'animació darrere. I tot això, com que està suportat amb un canal iTunes molt potent, si tu amb aquest canal hi penges contingut interessant, hi ha sinergies claríssimes entre les visualitzacions de la sèrie i la venda del producte. Durant l'any passat, durant el lockdown, Amazon va créixer molt. Amazon és un dels principals clients que tenim. Llavors, clar, quan estava tot tancat, les vendes online eren les úniques possibles, i dintre de les vendes online hi ha l'Amazon, encara que diré que el resto d'operadors ja s'han bolcat tots a l'e-commerce, perquè és una tendència de futur que el Covid el que ha fet és accelerar-la.